No li diguis, sisplau, no li expliquis. No vull que ho sàpiga. No en té cap necessitat. No li diguis, m'ho has de prometre. Quant de temps li queda de vida? 1 any? 2? Potser estiren molt 5? Quina necessitat té de malviure la resta del que li queda de vida? Quina necessitat de fer-li venir aquest dolor? Ara és feliç. Tan feliç com es pot ser amb 95 anys, amb la serenor que dóna l'edat, amb la pau d'estar a punt de descansar per sempre. Confio en tu. Jo sé el que es pateix, sé que és viure la mort del teu fill, sobreviure a aquell que hauria de morir després. Sé del dolor que gairebé et trenca l'ànima. Per això et demano que siguis jo, que em substitueixis, que aprenguis a imitar la meva lletra. Està sorda però conserva la vista i la intel·ligència. Escriure-li a la mare la meva vida de mentida, la que t'inventaràs quan el càncer se m'emporti definitivament. I bé, el conte curtet d'avui ja el tenim. Us envio un petó molt fort, espero que sigueu molt feliços i ens veiem demà. Petons!